Aquest any, siguis on siguis, participa del repte solidari de la Diada. Entre totes i tots, fem créixer la xarxa Independència. Mitjançant aquesta acció, podràs crear vincles amb diferents persones i assemblees de base, així com fer aportacions a blocs solidaris. Per participar-hi, només necessites aconseguir el teu codi QR. El podràs trobar dins el lot de la samarreta, a la teva territorial més propera o a xarxaindependència.cat. Com més aportacions facis, més gran farem la xarxa Independència. Et necessitem. Hi participaràs?